A Cardedeu hi ha dues escoles bressol municipals que garanteixen l'educació entre els 0 i 3 anys. A més, també hi ha un programa d'activitats extraescolars que permet descarregar als pares i mares de l'atenció als infants més enllà de l'horari lectiu. Des de l'Ajuntament de Cardedeu és precisament en aquest àmbit on es pretén concentrar els esforços per conciliar la vida laboral i familiar. Tenim intenció de continuar fent més activitats a tarda perquè entenem que és una franja horària que toca cobrir amb intensitat, perquè efectivament hi ha moltes llars on els pares i mares treballen fins prou tard i en canvi la canalla surt de l'escola a 4:45 i per tant està clar que aquí toca dedicar una certa intensitat de serveis. Més enllà de facilitar la compatibilitat de la feina i la cura dels infants, un altre dels reptes municipals és qüestionar la conciliació com un problema únicament femení. En aquest sentit, la finalitat passa per estimular un repartiment més equitatiu entre homes i dones.